va ser arran de que, com dèiem abans, el buscar avui en dia tot per internet fa que jo, que treballo prou en la terra i sobretot soc un apassionat de la vinya, clar, es comença a mirar un poquet el que tinc més a prop, que és la paleta de color i la terra on treballa, no? El podar la vinya, abonar, mondar, ensofrar, solfatar i tot això, no? Tot això són colors i són vivències que les tens a l'abast i que les pots gastar, no? A l'hora de pintar, o pots tindre-les simplement com un referent, diguem, distant o algo sobre el que se pot elaborar o reelaborar. I a mi m'agrada molt, m'apassiona el realisme en la pintura, el fet de si algo és blau, per què és blau, i què és el blau, i quin tipus de blau. I quan agarro una motxilla i me fique el solfate mateix i estic solfatant una vinya, doncs clar, el percentatge que fiques de solfate fa que sigui més o menys blau. Quan estàs mirant un pou i veus el safareig i demés, que allò és verd, és blau i és un verd esmeralda, és un blau cobalt, és un prússia, clar, això fa que quan arribi al camp el que impregna el cep, la vinya, la terra i demés són colors modificats, moltes vegades ve d'un tubo de pintura quan està en el llenç, ve d'un pot quan vas a comprar-ho i necessites medicina, diguem, el camp, és algo molt semblant, molt parell. I clar, quan te fiques a buscar potser en internet coses de com és la terra o com apareix la terra en el puesto en el que jo pinte, en tota la marina, des de la mar, prou de la mar, no hasta el coll, però bueno, prop del coll, ahí n'hi ha un canvi perquè, clar, el final de la cordillera, de la subbètica i tot allò acaba així, és una part molt muntanyosa. I, bueno, l'estar mirant tot tant en internet fa que un dia la meva dona, de casualitat, me digui pues mira, macho, ja que estàs tant en internet i pintes i tens un arxiu, diguem, fotogràfic, podries abonar les dues coses i fer-te un blog. I digui, pues, si vols te'l fas jo, dic, pues, quasi que millor, i me'l va fer. I clar, a partir d'ahir me ve molt bé perquè tinc un continuum, diguem, que és el registre fotogràfic de tot el que vas fent, a nivell de detalls i demés, i ho tinc pràcticament en el mateix pla de lo que és la imatge real. Vaig a veure el camp, el fotografie i després tinc el quadre que el tinc pintant i el tinc quasi al costat. I clar, d'una cosa i l'altra sempre n'hi ha problemes perquè tu estàs travant, estàs casant dues coses, dos mons que són per a mi molt parells, molt pareguts, però no tenen res a veure, perquè són llenguatges que intel·lectualment per a mi és el mateix, però físicament és eminentment diferent. I clar, m'apassiona això, el trobar, no sé, l'arribar a trobar coses pràcticament iguals així i en el camp en dos llenguatges que són totalment diferents, no? Perquè l'un és l'experiència des de la mirada del que puga ser el viticultor o el pintor i l'altre l'espectador que intel·lectualment el que fa és desxifrar el que està veient com algo que segurament no coneix. En el cas de la marina, si no estàs molt habituat a veure com és el paisatge en la marina, és complicat, per a mi és prou complicat. Procura que siga algo molt parell en el dia a dia. De fet, a mi m'encantaria ficar una gravadora com la que tu tens ara, una gravadora en el camp, en la vinya, i agarrar tot el que és el procés dia a dia de lo que està passant en el camp. I m'agradaria, clar, per això és algo monumental, no? Titànic, pintar-ho també, saps? Pintar l'atmosfera, algo tipus Rembrandt, no? Pintar l'atmosfera, pintar la llum, pintar aquest tipus de coses en com afecten el que és el cep i la terra, i a ser possible l'arrel, no? I la seguida que puga tindre en el que és la percepció del temps en el camp, en pintura, és algo que jo vaig darrere d'això, diguem, no? Veure el pas del temps mitjançant la pintura, no? Aprofitant el que és el meu conèixer la pintura en el que se fa en el cep, perquè, clar, una cosa és quan tu estàs treballant el cep, el que estàs és elaborant una obra que la fas a la teua medida, no? Vols un cep en got, el vols pujar més alt, baixar, vols deixar-li més pulgars, pots fer el que vulguis, no? El que vulguis fer. Però, clar, pintar el que estàs fent és pintar el que vols fer. I pintar és reelaborar algo, diguem, és algo indirecte, però a la vegada
No sé, quan estic moltes vegades en la vinya pense que ara que n'hi ha molt de viticultor biodinàmic, m'agradaria que, fins a cert punt, la pintura fora algo així, algo biodinàmic.